Hola a tots i totes. Abans que el doctor Xavier Rodríguez us expliqui què fa la gent del grup mineralògic català, us volem donar 4 pinzellades del que significa col·leccionar minerals, com començar la vostra col·lecció i com desenvolupar-la en el futur. Primerament, heu d'aconseguir minerals. Hi ha dues opcions. La primera és anar-los a buscar i la segona és adquirir-los a través de fires o fires d'intercanvi, fires de minerals com Expominer, com Mineral Expo Sants, i fires d'intercanvi com les que es fan, per exemple, a Camprodon. Ara anem a veure la primera de les opcions, anar-los a buscar a la muntanya. Ens acompanyeu? Vinga, anem a buscar minerals. Però on podem anar? Hem d'anar a llocs que no siguin ni parcs naturals, ni zones protegides, ni propietats privades, sempre que no demaneu permís, i sempre amb molt de compte. A part de la motxilla on portarem l'aigua, les eines, el menjar, hem de portar una sèrie de coses que ens permetin buscar aquests minerals amb seguretat. Una d'elles, per exemple, és el casc. Sempre que entreu en mines heu de portar casc. I fins i tot si aneu a pedreres que us han donat permís per entrar, també heu de posar-vos el casc. També podeu portar uns guants per protegir les mans, podeu portar martell, podeu portar escarpres, podeu portar una lupa per mirar aquells minerals petits, una llibreta on anotar doncs, què heu trobat o on ho heu trobat, i tot allò que sigui necessari per a la vostra activitat. Un cop hem recollit aquests minerals, no els podem posar directament en una bossa i carregar-los cap a casa, perquè quan arribem ens trobarem que s'han convertit en graveta. Els hem d'embolicar, posar-los en capses de plàstic que podeu trobar en aquestes botigues de tota cent. Podeu utilitzar paper de diari, paper de cuina i embolicar peça a peça i posar-les dintre d'aquestes capses. I aquestes capses cap a la motxilla. D'aquesta manera us assegureu de que arribin sencers a casa. Un cop arribem a casa, què hem de fer amb aquests minerals? Doncs els podem retallar perquè potser hem tret una peça que és molt grossa però el que ens interessa és una zona molt petita, els podem retallar doncs, amb una petita escarpa i el martell o amb una premsa com les que tenim a l'associació nostra, allà al local. També els hem de netejar, podeu utilitzar aigua i sabó, no cal fer servir productes químics molt forts perquè realment no són necessaris. Podeu també utilitzar raspallets que permetin treure la pols i tot això permetrà que tingueu un mineral en condicions i que veureu que guanyarà molta qualitat. Ara que ja els tenim arreglats, els hem d'identificar. Sabem la mina que hem estat. Podeu buscar articles, revistes, que això en tenim moltes al grup mineralògic, a la biblioteca, i podeu utilitzar també guies d'identificació de minerals. També podeu entrar a internet i buscar informació sobre aquesta mina o en pàgines en les que es parla d'aquestes mines i dels minerals que hi surten, com poden ser Mineralles o pot ser Mindat, que és una pàgina internacional. Sobretot, busqueu, busqueu, busqueu. I tot allò que no sapigueu ho podeu preguntar. Nosaltres, amb molt de gust, us podem ajudar. Compartir el que hem trobat amb altres companys d'afició és molt interessant, perquè alguns d'ells, potser saben quins minerals són, i a l'associació nostra hi tenim microscopis i tenim tota una sèrie d'utillatges que ens permetran a tots poder gaudir d'aquests minerals i a vosaltres poder-los identificar i posar-los ja cap a la teva col·lecció. I ara que ja sabeu quins minerals teniu a les vostres peces, hem de fer l'etiqueta. Primerament posarem el nom del mineral principal i dels acompanyants. Penseu que els noms estan acceptats per una organització internacional que es diu IMA. Aquests noms no són, de vegades, els que ens trobem en les etiquetes de pedretes que hem comprat per les fires. Per tant, us podeu referir al nomenclàtor de les espècies minerals, un nomenclàtor, una guia, que han fet dos socis de la nostra entitat. Un cop heu posat el nom, podeu afegir la localitat, la data, si voleu, i el número d'aquesta peça a la vostra col·lecció. Per què aquest número? Perquè llavors podreu fer la base de dades general, en la que surti tota la informació que té l'etiqueta, i a més hi afegiu doncs, amb qui heu anat, on heu anat, alguna anècdota que us agradi recordar i que en un futur donarà un cert interès en aquesta peça. Una segona manera d'aconseguir minerals per la vostra col·lecció són les fires, ja siguin fires de venda com pot ser Expo Miner o el Mineral Expo Sants, o bé fires d'intercanvi com la Fira de Camprodon, on vosaltres porteu els vostres minerals i els canvieu amb altres companys.
Aquests minerals venen ja amb la seva etiqueta i teòricament venen preparats i arreglats. Però de tota manera val la pena revisar-los, buscar en les guies, el jaciment, quins minerals també hi surten, perquè us podeu emportar sorpreses de que el mineral principal sigui molt bonic, però al costat hi hagi un mineral molt més petitet, una espècie molt més rara, que no havia identificat el que us ha passat a aquest mineral, ja sigui un venedor o ja sigui una persona que l'ha intercanviat amb vosaltres. Per tant, també val la pena fer una feina d'identificació. Tot i que aquestes peces que compreu o intercanvieu ja vinguin potser amb una etiqueta, aquesta etiqueta s'ha de guardar. Però també podeu fer la vostra etiqueta, numerar la peça i posar-la a la vostra base de dades. Penseu que hi ha peces que, per lo que és el mineral, no és cap meravella, però en canvi les etiquetes que porten a darrere poden ser etiquetes molt antigues i molt, molt interessants. D'aquesta manera, vosaltres també podeu ficar a la base de dades que havíeu fet abans a qui li heu comprat, quan us ha costat, on l'heu comprat i tota aquella informació que us vingui de gust posar. Apa, ja podeu començar la vostra col·lecció, ampliar-la i gaudir del món dels minerals. Coneixereu molta gent i us ho passareu molt bé. A més, us convidem a venir al grup quan vulgueu per informar-vos i per conèixer una mica quines són les nostres activitats, que ara el doctor Xavier Rodríguez us explicarà en detall. Hola a tots, sóc el doctor Xavier Rodríguez Poblador, membre del grup, metge i aficionat als minerals. Ara us explicaré una mica el que fem al grup. Comencem. El Grup Mineralògic Català és una entitat sense ànim de lucre, dedicada a l'estudi i difusió del món de la mineralogia, amb especial atenció als jaciments minerals i al patrimoni miner de Catalunya. Som un grup consolidat, reconegut i amb prestigi, que edita revistes, butlletins i llibres, que organitza fires, trobades internacionals de micromineralogia i altres activitats, i que té un local propi, que és punt de trobada de tots els socis. Actualment som membre adjunt de la Institució Catalana d'Història Natural, que és filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Cada 6 mesos publiquem la revista del grup en dues versions, castellana i catalana, amb els noms de mineralogistes de Catalunya i Paragènesis. En ella podreu trobar articles sobre museus, noves troballes de minerals gràcies a les tècniques d'anàlisis modernes, cròniques de fires nacionals i internacionals, actualitzacions de noves espècies de minerals acceptades per la IMA i sobretot articles originals sobre mines i jaciments minerals sovint de Catalunya, però també de la resta d'Espanya i algun sobre jaciments internacionals. Infominer va néixer paral·lelament a Mineralistes de Catalunya per acollir petits articles dels socis o el calendari d'activitats que abans de l'era internet no podien esperar a anunciar-se cada 6 mesos. Des de 1996 es publica cada 4 mesos. El primer Infominer era un full de paper. Posteriorment va anar agafant volum i des del 2018 es passa a fer de forma digital, sent de lliure accés. Actualment en aquesta revista podem trobar les cròniques de les sortides a buscar minerals que fem al grup, resultats d'anàlisis dels socis, cròniques d'algunes fires, noves adquisicions de la biblioteca, ressenyes d'activitats del grup com assemblees, tallers o mercaders pels socis. Una de les activitats més interessants que organitza el Grup Mineralògic Català són les conferències mineralògiques de tardor, dirigides pel nostre soci Pep Ignacio, dintre del marc de col·laboració que tenim amb la Institució Catalana d'Història Natural, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Cada any portem ponents de gran valua dintre del món científic. Per exemple, Jordi Ibáñez i Joan Abella, en 2 membres del grup, ens han parlat del descobriment de la bellaïta, el primer mineral descobert a Catalunya. El professor Mata Perelló, sobre la mineria i el patrimoni miner de Catalunya. El doctor Juan Ortiz sobre la franja pirítica ibèrica. La doctora Mercè Corbella sobre les mineralitzacions de les guilleries, el doctor José Manga sobre la geologia de Gran Canària, la doctora Margarida Genera sobre la mineria al Priorat, el professor Joan Carles Melgarejo sobre terres rares, la doctora Àngels Canals sobre els cristalls gegants de Naica,
el doctor Jesús Frías sobre Mars i l'astrobiologia i molts altres excel·lents ponents, com en José Vicente Casado, expert en meteorits, Joan Rossell, gran coneixedor dels jaciments del Marroc, Jordi Fabre, gran expert en col·leccions minerals, Marc Empeny, conservador del Museu Martorell, o l'Isaac Camps, geòleg i gran divulgador. Totes les conferències es graven i es pengen al web del Grup Mineralògic Català i tot es fa en una localització impressionant com és la sala modernista Pi i Sunyer de l'antic Hospital de la Santa Creu al carrer del Carme de Barcelona. A més de revistes, el nostre grup ha col·laborat també en la confecció i edició de llibres sobre el món dels minerals, tot i que és una feina immensa i, per tant, són publicacions que triguen anys en sortir. Podem dir que tenim 3 llibres dels que ens sentim molt orgullosos. Els minerals de Catalunya, segle XX, llibre de capçalera pels molts mineralistes de Catalunya, obra dirigida pel nostre soci Eugeni Baretxe, president del Fons Mineralògic de Catalunya. El nomenclàtor de les espècies minerals, obra en constant actualització per part dels seus autors, Garrido i Ibarra, i l'últim llibre que hem editat i que tracta en profunditat sobre les mines de Rocabruna a Camprodon i els seus minerals, i en el que han participat uns quants membres del grup. El grup mineralògic, igual que tota institució seriosa, té un web que és la nostra pàgina de presentació. En ella podreu trobar tota la informació referent al grup, com fer-se soci, calendaris d'excursions, accés a les nostres revistes, vídeos de les conferències, etc. Un dels projectes més ambiciosos que tenim al Grup Mineralògic Català és la web Mineratlas. Creada per un grup de socis i amics de fora, és el millor inventari mai fet d'afloraments, mines, terragalls, pedreres i patrimoni miner de Catalunya. Té a més multitud d'eines i està contínuament actualitzant-se per part dels seus autors. Eloi de Sant Martín, Lluís Clapés, Carles Rubio, Jordi Carbonell, Josep Maria Flores, Àngel Blas i la seva dona, i un servidor. El Fons Fotogràfic i Documental del Grup Mineralògic Català és també un dels projectes estrella, una autèntica base de dades de minerals de Catalunya, amb més de 1.000 imatges de minerals, així com la memòria fotogràfica i documental del Grup Mineralògic Català, creada pel nostre soci Joan Garcia. Des de fa 2 anys, el grup organitza, sota la direcció de Joan Rossell, ànima mater d'aquest event, l'exposició Explora al Cosmocaixa, que roman oberta durant 3 dies. Cada any s'escull un tema relacionat amb els minerals. L'any passat va anar sobre la fluorescència i la radioactivitat. Durant tots els anys, els aficionats als minerals esperem amb il·lusió les fires, on poder comprar nous exemplars i trobar els amics d'afició. 2 d'aquestes fires les organitza justament el Grup Mineralògic Català, Mineralexpo Sants, a Barcelona, i Mineralexpo Sant Celoni, aquesta última la més antiga de Catalunya. Expo Miner, malgrat no ser organitzat pel Grup Mineralògic Català, tenim un paper important en el seu desenvolupament, amb un dels estants més grans de la fira. Durant les fires, el grup organitza tallers d'introducció a la mineralogia que sovint són visitats pels col·legis i pels més petits. Des del 2015, i per tal de potenciar el món de la mineralogia entre els més joves, el Grup Mineralògic Català, amb el patrocini d'importants dealers, organitza durant l'Expo Miner el Premi Grup Mineralògic Català al millor treball de recerca de batxillerat sobre mineralogia, mineria i patrimoni miner, dotat d'un únic premi de 400 euros condicionats al pagament de la matrícula d'estudis superiors i un carnet del Grup Mineralògic Català gratuït durant un any. També es lliura una col·lecció mineralògica al centre educatiu del guanyador i un premi de consolació als finalistes. Des del 2016 i un cop a l'any, el Grup Mineralògic Català organitza, dirigits pel Joan Rossell, una trobada interpirenaica de micromineralogia i sistemàtica mineral, oberta a tothom, a la que acudeixen molts mineralogistes de França, Itàlia
i d'altres països europeus. Passem un cap de setmana en un entorn idíl·lic, que culmina en la visita de les mines de les Ferreres a Rocabruna. Si tens minerals repetits o has anat a un jaciment poc conegut i tens exemplars de sobres, pots anar a alguna de les taules d'intercanvi que el Grup Mineralògic Català o algun dels seus socis organitzen al llarg de l'any. Algunes s'han deixat de fer, però actualment encara s'organitza una a Gualba, oberta a tothom, i una altra a Barcelona només per socis. Cada mes, i sempre que el temps ho permet, de la mà del nostre estimat soci Carles Bel, el Grup Mineralògic Català organitza una sortida només pels socis, a visitar alguna mina o jaciment de Catalunya, Aragó o València. Disposem d'una assegurança que cobreix qualsevol imprevist i sempre són sortides amb un número limitat de participants. Sempre són jaciments on segur podem trobar exemplars per a les nostres col·leccions. Com veieu, són moltes les iniciatives del Grup Mineralògic Català amb la finalitat de donar a conèixer el món dels minerals i potenciar la difusió de les ciències de la Terra, però si encara no teniu prou, heu de saber que sent soci del Grup Mineralògic Català podreu gaudir de molts avantatges que encara no hem mencionat. Destacar de tots que el nostre local social al carrer Sant Medir número 13 s'obre als socis tots els dijous. Allà teniu una excel·lent biblioteca, una sala de binoculars, unes premses per esmicolar mostres i una exposició permanent de minerals amb peces de la col·lecció Argijo. Allà sempre trobaràs companys que et poden ajudar i assessorar sobre la identificació dels teus minerals. I si no, sempre podem recórrer a un dels avantatges més interessants de ser soci, el Servei d'Anàlisis Minerals, ja que disposem d'uns acords amb la Universitat de Barcelona i l'Institut Jaume Almera del CSIC per fer-los. Finalment, cal remarcar que el nostre grup sempre ha tingut i tindrà un esperit obert i de col·laboració amb altres entitats i organitzacions relacionades amb el món de la geologia i la mineralogia. De fet, molts membres d'aquestes entitats són també socis del nostre grup. Així tenim relació amb altres associacions mineralògiques, com per exemple l'Associació Mineralògica Aragonesa, amb qui de vegades fem sortides conjuntes, o l'Associació Mineralògica i Paleontològica Sant Vicente del Raspeig, amb qui intercanviem articles, i també relació amb museus i universitats, com per exemple amb l'Institut Jaume Almera per mediació del nostre soci Jordi Ibáñez, que col·labora amb nosaltres per fer tècniques complicades d'anàlisis de minerals, amb el Museu de Geologia Valentí Massats i Escola de Mines de Manresa per mediació del professor Mata Perelló, soci també del nostre grup, amb la Universitat de Barcelona i els seus centres científics i tecnològics, amb els que tenim conveni per fer servir els seus serveis d'anàlisis minerals, amb el Museu Montfuller de Mineralogia per mediació del seu assessor en la part mineralògica Marc Campeny, amb el Museu Blau i la seva secció de mineralogia i amb el Museu Martorell per mediació del nostre soci i conservador Marc Campeny, amb l'Institut Català d'Història Natural, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, amb el que un cop a l'any organitzem les conferències mineralògiques, amb la xarxa ibèrica d'espais geominers, continuant en les línies de col·laboració amb el doctor Mata Perelló a proposta seva, el grup és ja membre d'aquesta xarxa d'espais, amb l'Institut Català d'Esbiologia i Ciències del Carst, ICEC. El Grup Mineralògic Català té un paper com a entitat assessora pel que fa a mineralogia d'aquesta entitat d'activitats espeleològiques. Bé, i fins aquí la nostra presentació. Espero que l'hagueu disfrutat i fins una altra.